El conseller d'Educació, Josep Bargalló, ha passat avui per la Garrotxa en el marc de les visites que fa cada divendres a centres educatius del territori. Bargalló, que ha visitat l'escola Llar d'Olot i ha mantingut una reunió de treball amb l'alcalde de la capital garrotxina durant el matí, ha valorat el compromís compartit entre el departament i la ciutat per impulsar projectes en les diferents etapes educatives. És una comarca molt dinàmica, una ciutat molt dinàmica, que fa que hàgim de parlar des de les llars d'infants fins a la formació professional i fins a les noves oportunitats. Grau d'acord i de compromís en la corresponsabilitat és total. Per situar els temes que en aquest moment ens preocupen com a ciutat i com a comarca, he de dir, perquè anem molt units en aquest sentit, estan com afrontarem com a departament i com a pobles i com a ciutat l'augment de la secundària que vindrà els propers anys. Li hem pogut exposar al conseller el projecte d'escola de segones oportunitats en el que estem treballant des de fa 2 anys. I finalment doncs, també hem posat sobre la taula com ens ho hem de fer plegats per mantenir aquest sistema de distribució dels alumnes amb necessitats educatives especials que vam iniciar fa més de 20 anys en aquesta ciutat. El conseller d'Educació reconeix les dificultats econòmiques del govern català i condiciona les futures inversions a un acord pels pressupostos del 2020. Entre elles hi ha la línia d'ajuts per a escoles amb valor històric que ell mateix va anunciar fa gairebé un any a les Planes d'Hostoles. Estem amb un pressupost prorrogat del govern de la Generalitat des del 2017, que ens impedeix fer inversions de caràcter extraordinari, com era aquesta. Esperem que ben aviat el govern pugui anunciar un acord de compromís per als pressupostos del 2020. Bargalló, que aquesta tarda es reuneix amb el Consell d'Alcaldes, també s'ha referit a l'acord amb les diputacions per sufragar el dèficit de finançament a les escoles bressol municipals. És un compromís que reconeix per un cantó l'esforç que han anat fent les diputacions fins al moment, però que especialment reconeix l'esforç que han fet els ajuntaments. El màxim representant de l'àrea d'educació també ha presidit els Premis Eva Toldrà, que s'han entregat aquest migdia a la sala del Turín d'Olot.